500 persones han sortit al carrer en contra de la reforma laboral. Sabadell ha acollit una de les manifestacions prèvies a la vaga general del 29 de març. Torna la Marató de Donació de Sang al casal Pere IV de Sabadell. Serà el 27 de març i vol superar les 400 donacions que es van aconseguir l'any passat. La formació de música de cambra Ludwig Trio ha signat un conveni de col·laboració amb l'Ajuntament de Sabadell. Assajaran i actuaran a la ciutat. Els saballuts han arrencat temporada amb il·lusió, esperant assolir els bons resultats de l'any passat. Aquest diumenge actuen al Parc Central del Vallès. L'aeroport de Sabadell ha estat escenari de la presentació de l'Espíritu de Montjuïc, un espectacle de motor pioner a l'estat espanyol. El vicepresident primer de la Diputació de Barcelona, Alberto Fernández Díaz, ha visitat aquests dies la ciutat. Ho ha fet per reunir-se amb el president de la Cambra de Comerç, Antoni Maria Brunet. Després ha passat pel Consell Comarcal del Vallès Occidental. Afortunadament, amb la Fundació Miquel Agustí, amb els que ens hem compromès, ja no tan sols a continuar treballant en la línia que s'ha engegat ja, sinó en nous projectes que ens plantejaran, al costat també de la UPC i el propi Ajuntament, perquè de fet la Fundació Ajuntament i UPC és el mateix. A la Cambra de Comerç, Díaz ha establert un acord de col·laboració amb l'entitat per tal de reforçar les relacions. L'objectiu és desenvolupar iniciatives que afavoreixin el teixit empresarial. Una jornada aquí a Sabadell que ha començat a primera hora a una reunió de treball amb la Cambra de Comerç per fer un repàs a la col·laboració que l'àrea que de la que soc responsable de la Diputació, que és l'àmbit de promoció econòmica i desenvolupament, comerç, turisme i esports, fer un breu repàs, en aquest cas amb la Cambra de Comerç, de diversos projectes que estem col·laborant des de la Diputació amb la Cambra de Comerç. El Consell Comarcal, el també responsable de Desenvolupament Econòmic i Ocupació, ha estat acompanyat per representants de l'Ajuntament de Sabadell com Ricard Estrada, regidor de Sostenibilitat, o Lluís Monge, regidor de Relacions Ciutadanes. Després, Díaz s'ha desplaçat a Terrassa a parlar amb l'alcalde del municipi, Pere Navarro. El PSC ha tornat a reclamar el deute que té la Generalitat amb l'Ajuntament de Sabadell. Els diputats al Parlament de Catalunya Daniel Font, Roberto Lavandera, la diputada Montserrat Capdevila i el secretari d'Organització del PSC de Sabadell, Paco Fernández, han parlat aquest divendres sobre el tema. La inquietud i el malestar que hi ha en la nostra societat local i comarcal sobre aquest tema, però també dèficit en infraestructures sanitàries, com dèiem, sanitàries com un taulí col·lapsat, com un hospital Ernest Lluch, o bé també amb infraestructures, en aquest cas una que ens deixa penjada, com és el metro. Un altre dels dèficits que pateix la comarca, a més del sanitari, és l'educatiu, segons han comentat els diputats. Que estem molt preocupats per l'evolució del sistema educatiu a Catalunya en general. Des de fa un temps i sobretot des de la presència del nou govern de CIU, el sistema educatiu està entrant en una dinàmica de limitacions molt importants i de deteriorament progressiu de la qualitat educativa. Havíem dit que la qualitat de l'educació i la millora dels resultats escolars era la prioritat número 1 a Catalunya, els diferents grups havíem coincidit amb això. La roda de premsa del PSC ha tingut lloc davant del nou cap de Gràcia, com a exemple d'infraestructura on l'Ajuntament de Sabadell va avançar els diners a la Generalitat. Amb això han volgut escenificar l'aposta del govern socialista de la ciutat de donar prioritat als serveis públics de qualitat per a la ciutadania. Entesa per Sabadell ha presentat aquest dimecres el nou butlletí del grup municipal. Amb aquest ja són 50 els números publicats amb la voluntat d'establir una relació periòdica amb la ciutadania per explicar la tasca feta des de l'Ajuntament. És el número 50 i llavors, en ocasió del número 50, doncs, hem volgut fer una mica de canvi d'imatge, una mica de renovació i, per tant, doncs, el que incorporem són algunes novetats, com un monogràfic a la part central, incorporem el color amb les fotografies i el que considerem és que serà una via doncs, més atractiva per la gent per fer arribar tot el que és la informació de l'Entesa per Sabadell. A través del seu butlletí, l'Entesa denuncia temes compromesos com operacions especulatives, acomiadaments improcedents o la mala gestió de taxes i pressupostos. Sempre els temes que tractem són els temes que surt aproximadament cada 2 o 3 mesos, doncs els temes de les últimes setmanes, els últims mesos que s'han tractat a l'Ajuntament i que hem treballat des de l'Entesa per Sabadell, i per tant és el mitjà de comunicació que tenim nosaltres habitual tant amb la gent de l'Entesa com per enviar a les entitats i a totes les persones que vulguin conèixer la nostra informació. Així mateix, l'Entesa també aprofita la publicació per transmetre als ciutadans les seves propostes i mocions, com la instal·lació de sensors a edificis, bonificar l'increment municipal de l'IBI o la instància al Ministeri per paralitzar el gasoducte. El butlletí es pot adquirir de forma gratuïta mitjançant la subscripció o també està disponible a la web de l'Entesa, on també es poden consultar les edicions anteriors. El president de Ciutadans, Albert Rivera, va trepitjar la ciutat aquest dimarts per parlar de la Constitució de Cadis, també coneguda com la PEPA. Ja fa 200 anys que es va crear aquesta Constitució, la qual, malgrat només va durar un any, va significar un pas molt important cap a les llibertats del poble. Que és que a Catalunya cap altre partit polític, i en som 7 al Parlament de Catalunya, hagi volgut celebrar, ni fer un acte commemoratiu, ni fer un acte institucional, ni tenir un sol record, ni tan sols pels diputats catalans que van participar en aquella fita històrica. La Constitució de Cadis va suposar, en paraules de Ciutadans, la fi de l'antic règim a través dels principis bàsics, la igualtat jurídica i la sobirania popular. A la PEPA es va establir la monarquia constitucional, la separació de poders, la llibertat d'expressió i la igualtat davant la llei. I jo crec que hem de reivindicar la part institucional també, no només la part folclòrica. Jo crec que una primera Constitució d'Espanya que diu que som ciutadans i no súbdits, jo crec que amb això queda tot dit, no? Queda tot dit perquè és un canvi absolutament de concepte en el que no som servidors o no estem al destí d'un rei, sinó estem al destí dels propis ciutadans i una nació. Aquesta Constitució va significar un punt i a part dins la història d'Espanya, així com una redefinició del concepte nació. Ciutadans va commemorar aquesta fita amb una xerrada al Casal Pere IV de Sabadell. UGT i Comissions Obreres han convocat aquest dijous una manifestació a Sabadell en contra de la reforma laboral per recordar a la població que el proper 29 de març tindrà lloc la vaga general. La manifestació s'ha iniciat davant del centre metal·lúrgic a 2 quarts de 7 de la tarda, on s'han unit tots els protestants per a començar la marxa pels carrers de Sabadell. Més de 500 persones s'han manifestat pel centre de la ciutat amb un objectiu clar: demanar que tothom s'uneixi a la vaga general. Els dos sindicats organitzadors creuen que la vaga general del proper dijous tindrà una alta participació. Home, la vaga general nosaltres tenim una previsió que anirà bé. Anirà bé perquè totes les assemblees que estan fent, que són multituds cada dia, doncs la gent realment està veient l'abast del que hi ha sobre la taula i per tant la gent està a un pas ja pràcticament de la indignació ja més absoluta, no? Perquè el que tenim a sobre la taula és una qüestió com no havíem tingut mai en els últims 30 anys. El que podem dir en aquests moments és que el clima és molt favorable, un rebuig molt fort dels treballadors i treballadores. Estem fent moltes assemblees a totes les empreses on tenim representació. Jo vinc de fer una estoneta d'una i la veritat que el que veiem que serà una vaga molt forta a la nostra comarca. La marxa ha estat encapçalada per una llarga pancarta, on s'hi llegia injusta, ineficaç i inútil, referint-se a la reforma laboral del govern, darrere nombrosos membres dels sindicats UGT i Comissions Obreres. Durant la manifestació, el crim més coratjat ha estat contra la reforma vaga general. Els sindicats han volgut mostrar el seu desacord amb la reforma laboral proposada pel govern. Home, perquè la reforma, a veure, afecta pilars fonamentals del que ha sigut el model de convivència en els últims 30 anys, no? Ja no és pròpiament una reforma laboral, o sigui, una reforma laboral que afecti només a les relacions laborals dintre del centre de treball, entre els propis representants dels treballadors i els treballadors i l'empresa, sinó que va bastant més enllà. El maltracte que es produeix, per exemple, als aturats és històric, perquè acaba amb el dret laboral al nostre país. No ja és que toqui algun aspecte de la... És que acaba amb la protecció del treballador i de la treballadora i a més acaba amb la negociació col·lectiva i dona tot el poder a les empreses per qualsevol tipus de canvi, per el tema de l'acomiadament, en definitiva, que deixa en mans de qualsevol empresari què passa en les empreses a l'entrada i la sortida i durant l'estada d'un treballador o una treballadora al marge de l'empresa. La manifestació, que ha conclòs sense cap incident, ha acabat a les portes de l'edifici del Gremi de Fabricants amb un discurs d'Antonio Díaz i Josep Sant Cristòfol, secretaris comarcals de Comissions Obreres i la UGT del Vallès Occidental, respectivament, que han denunciat que la reforma generalitza la precarietat laboral. El proper dimarts 27 de març, Sabadell acollirà una nova edició de la Marató de Donació de Sang. La jornada està organitzada pel Banc de Sang i Teixits, l'Ajuntament de Sabadell, l'Associació de Donants de Sang del Vallès Occidental i la Creu Roja Sabadell conjuntament. El que pretén la Marató és sensibilitzar a la població de la importància d'aquest fet. És un fet insubstituïble, vull dir, han hagut molts avanços, la salut de les persones cada vegada doncs, es pot prevenir, cada vegada l'esperança de vida és més alta, la tecnologia ha facilitat molts temes, però el que encara no ha sortit és que hi hagi una sang artificial. Entre les 9 hores i les 21 hores es podrà donar sang tant al casal Pere IV com a la central de Mossos d'Esquadra de la carretera de Terrassa i a l'Institut Castellarnau. L'objectiu d'aquest marató és mantenir l'autosuficiència i sensibilitzar els ciutadans i ciutadanes sobre la necessitat de donar sang. La marató organitzada l'any passat va ser tot un èxit i van participar prop de 17.500 persones, de les quals 3.000 donaven sang per primera vegada. El Banc de Sang i Teixits organitza maratons de donació de sang arreu de tot Catalunya des del 2002 per intentar conscienciar la població. L'any passat va ser un èxit perquè em sembla que van ser 408 persones les que es varen presentar a fer aquest acte de donació de la sang i esperem que aquest any doncs, puguem incrementar aquest nombre. És importantíssim, depèn la vida de moltes persones per aquest fet, que a vegades ens sembla que pot ser irrellevant però no ho és, llavors val molt la pena i el lema d'aquest any de la jornada és moltes gràcies Sabadell per haver-nos donat aquesta sang. Els requisits per donar sang són ser major de 18 anys i superar els 50 quilos de pes. Les donacions són molt necessàries, ja que es calcula que una de cada 10 persones que entra a un hospital català necessitarà una transfusió sanguínia. La Universitat d'Estudis Estrangers de Pequín impartirà classes de llengua i cultura catalana a partir del 2013, gràcies a un acord amb la Universitat Autònoma de Barcelona. Es tracta d'una iniciativa pionera als estudis universitaris de la Xina, ja que la llengua catalana quedarà inclosa dins la titulació d'Estudis Hispànics. Aquesta iniciativa del català ha sorgit de la UAB directament amb la BFSU, o sigui, amb la BFSU, aquesta Universitat de Beijing, tenim relacions des de l'any 89. O sigui, estem col·laborant des de fa molt de temps, enviant estudiants, enviant professorat, i aquest projecte ha sorgit una mica d'aquesta col·laboració a la llarg del temps. La Universitat d'Estudis Estrangers de Pequín gaudeix d'un gran prestigi i ofereix docència de 28 idiomes estrangers a les seves titulacions de grau i màster. La iniciativa, sorgida de la Universitat Autònoma, vol contribuir a donar a conèixer la cultura i la llengua catalanes dins d'un objectiu global d'enfortir les relacions amb la Xina. Que sigui un començament, un nucli, un germen, però que doni pas després a la possibilitat que estudiants xinesos vinguin aquí a fer màsters posteriorment. És a dir, fer un lligam acadèmic molt més potent del que simplement d'anar a impartir unes classes en català. O sigui que anem més enllà d'enfortir les relacions amb aquesta universitat en la Xina. Les universitats juguen un paper cabdal en l'apropament d'ambdues cultures, en un context en què el teixit econòmic català té un vincle cada cop més significatiu amb la Xina. A més, existeix un dinàmic comerç d'importacions i relacions amb moltes empreses catalanes. Home, jo penso que hi ha un gran futur allà, és a dir, tots aquests països emergents asiàtics són molt potents i la Universitat Autònoma està jugant estratègicament també amb molt d'interès. O sigui, penso que sí, que els estudiants ara se tenen que bellugar molt, tenen que marxar fora, la situació aquí no és molt òptima, per tant s'ha de buscar altres horitzons i un d'ells pot ser, evidentment, Xina. De fet, la Universitat Autònoma de Barcelona encapçala les relacions universitàries amb la Xina, amb acords signats amb una quarantena d'universitats i institucions a nivell. La UAB participa activament de programes d'intercanvi i facilita l'estança d'alumnes xinesos que vulguin ampliar els seus estudis a l'Autònoma. Aquest curs compta amb un total de 261 alumnes xinesos estudiant a les seves aules. La Universitat Autònoma imparteix estudis de llengua xinesa des de fa 25 anys i va ser la primera universitat espanyola que va obrir una oficina pròpia a la ciutat de Xangai el 2008. A més, va crear l'Institut Confuci de Barcelona conjuntament amb la Casa d'Àsia i la Universitat de Barcelona. La prestigiosa formació Ludwig Trio ha signat un conveni de col·laboració amb Joventuts Musicals de Sabadell, l'Orquestra Simfònica del Vallès i l'Ajuntament de Sabadell per tal de dur a terme un conjunt de concerts i classes magistrals durant el curs 2012-2013. D'aquesta manera es converteix en la primera formació resident de música de cambra de la ciutat. Molt content de poder treballar també pel Trio Ludwig en el futur, també que pugui deixar també en el nostre cicle de cambra Grados en Parnassum, el seu mestratge també a altres joves músics que estan pujant, i fantàstic celebrar-ho, i penso que aquest és un bon dia no només per l'orquestra, per les entitats que aquí estem presents, sinó també per la ciutat i per la cultura de la ciutat. Ludwig Trio és considerat una de les joves formacions de cambra més destacades de l'actualitat. S'han guanyat a pols la seva distinció des que actuessin per primer cop el 2009 a Barcelona. El trio està format pels germans Abel Tomàs al violí i Arnau Tomàs al violoncel, fundadors i membres del Quartet Casals, i per la pianista Hyosum Lim, guanyadora de nombrosos concursos internacionals, entre els quals destaca el Reina Elisabet de Brussel·les. Crec que aquesta aliança, com deia abans el Jordi, doncs ens permet obrir aquestes fronteres i enviar un missatge de que, tot i que les circumstàncies, com deia Joana, són difícils, nosaltres no volem baixar els braços davant de la possibilitat d'incorporar a la ciutat valors afegits i consolidar les programacions que tenim. L'objectiu de la formació és oferir al públic l'obra del compositor Ludwig van Beethoven i concretament els trios que va compondre el músic alemany. Hem preferit no fer amb un mateix concert abusar tampoc de trios de Beethoven, és a dir, fer integrals d'aquestes seguides, també perquè creiem que per l'oient és bo sentir un contrast i també és bo no només sentir Beethoven com a figura principal, sinó els compositors que han estat molt influenciats per ell o compositors inclús que van influenciar amb ell. Per tant, una mica Beethoven i els seus antecedents. La residència de Ludwig Trio inclourà unes classes pedagògiques que es faran a la seu de l'Orquestra Simfònica del Vallès adreçades als alumnes de les escoles de música de la ciutat i la comarca, així com també unes classes magistrals organitzades per Joventuts Musicals amb l'Escola Municipal de Música i el Conservatori Professional de Sabadell. Ludwig Trio oferirà 3 concerts dins la temporada de cambra al Teatre Principal de Sabadell, el 30 de març i el 16 de novembre d'aquest any i el 15 de març del 2013. Els castellers de Sabadell ja han iniciat la temporada després d'un hivern ple d'assajos i amb el 4/8 com a objectiu principal. L'objectiu és el 2011. El 2011 es va disparar el tema dels castells, vam agafar un estatus de colla de 8, però va ser un boom perquè hem passat de fer 4 castells en una temporada de 8 a fer 24. Els Saballuts ja han celebrat la diada d'inici de temporada en un acte multitudinari al passeig de la plaça Major de Sabadell, sota un sol radiant i amb expectació. Els castellers de Sabadell van compartir plaça amb els Xics de Granollers, els Marrecs de Salt i els Minyons de Terrassa. Amb els anys, els saballuts no han fet més que guanyar adeptes, sobretot entre la gent jove. Tenim una dinàmica ara de feina molt important perquè la colla ha agafat una dimensió molt gran. Llavors, l'única manera de mantindre aquest nivell, aquest estatus, és aconseguir més gent i la forma de fer-ho és fer-ho arribar d'una manera més propera. La colla ha començat amb moltes ganes de fer una gran temporada, amb l'objectiu de poder descarregar la torre de 8 i la mirada posada en el concurs de Tarragona, que es farà a l'octubre. Aquest any tenim ja el canvi que feia uns anys que demanàvem les colles. Fins ara eren 16 colles, l'any passat es va passar a 12, i aquest grup de 12 està molt apretat. Possiblement estiguem ja dintre d'aquest grup i puguem anar a Tarragona dintre de les 12 millors colles de Sabadell, però a més aquest any s'ha afegit el dissabte, que hi van 18 colles més. La propera actuació serà aquest diumenge dia 25 de març al Parc Central del Vallès. Tenim allò que nosaltres diem jornades d'aproximació a el que és la ciutadania de Sabadell. Primer tenim un taller que començarà ja cap a les 11 del matí, un taller en el que tothom podrà tindre un coneixement més proper del que és la tècnica castellera, què la conforma, com es fan els castells. Serà una jornada plena d'activitats on tothom hi està convidat. Cal recordar que, actualment, els Saballuts estan entre els 10 primers del rànquing casteller. El circuit de Catalunya acollirà els dies 20, 21 i 22 d'abril la segona edició de l'Espíritu de Montjuïc, Catalunya Classic Revival, l'esdeveniment revival de l'esport del motor pioner a Espanya. Passat i present es fondran amb un meló perquè el públic gaudeixi dels anys daurats de la competició, que tenia com a escenari l'antic circuit de Montjuïc. L'edició d'enguany es convertirà en un museu en viu, actiu i global del món del motor amb la participació d'automòbils, motocicletes i, per primera vegada, avions. A més d'una exposició estàtica de diverses avionetes cedides per la Fundació Parc Aeronàutic de Catalunya, un espectacle aeri sobrevolarà el circuit durant els 3 dies per mostrar en acció diversos exemplars de la història de l'aviació que formen part de la col·lecció d'aquesta entitat. Per fer més especial la inclusió d'exemplars de l'aviació al Catalunya Classic Revival, aquest dimecres es va realitzar a l'aeroport de Sabadell una exhibició simulant la cursa d'una avioneta dels anys 30 i un Fórmula 1 de 1961 a les pistes de l'aeròdrom. Les imatges s'oferiran durant l'esdeveniment. Cuando uno va a otros eventos que hay fuera, la tecnoclásica, que me parece que la inauguraron hoy, las marcas hacen grandes despliegues. Eso es lo que queremos aquí, que también las marcas empiecen a enseñar a la gente lo que han sido, ¿no? Y que la gente es lo que aprecia, porque al final todos nos gusta un coche actual de tal marca, pero cuando vemos un 911 del año 67, ostras, ese es el que me gusta, ¿no? O eso, un SEAT, a mí me hace sonreír cuando veo un 1500, ese ranchero me hace sonreír más. El Espíritu de Montjuïc permetrà fer un salt enrere en el temps a través de la competició i els vehicles d'època. En aquest marc conviuran tot tipus de vehicles de gran valor històric, monoplaces de Fórmula 1, biplaces d'alemans, mítics Gran Turisme, motocicletes de Gran Premi i el punt fort dels avions, que commemoraran el llaç entre l'aviació i el món de l'automòbil. Sirius 4. Aquest és el nom del llibre que s'ha presentat aquesta setmana a la Biblioteca Vapor-Badia de Sabadell, una novel·la de ciència-ficció que enganxa per la brevetat dels seus capítols. Alfons Mallol és el seu autor. És una novel·la de ciència-ficció d'un caràcter una mica bèl·lic que succeeix en el quart planeta de l'estrella de Sirius. Representa que allà hi ha una comunitat humana, allà establerta des de fa uns quants anys, i es revelen contra l'autoritat que exerceix la Terra contra ells. Bé, realment vaig començar a buscar estrelles que estiguessin mitjanament a prop, és una estrella real, aquests dies es podia veure al cel, és l'estrella més brillant que hi ha, després del Sol, esclar. Aquests dies també podíem veure Júpiter i Venus d'una banda, si tirant cap a l'esquerra veiem el gegant d'Orió i una mica més a l'esquerra un punt molt brillant que era Sirius. És un sistema binari, té dues estrelles, però només en veiem una, que és la més brillant, l'altra és més petita i l'eclipsa la gran. Quan escrius un llibre t'has de documentar si no vols ficar la pota i vas adoptant alguns coneixements d'astronomia, perquè, clar, fer-ho fora, dius, que quedi una mica verosímil. Podia haver-m'ho inventat tot perfectament, posar un nom del planeta, un nom de l'estrella, que fes, però crec que quan hi dones alguna cosa que està mínimament a prop o més creïble, li entra millor al lector. I crec que ho he aconseguit d'una forma més dinàmica, més ràpida que la majoria d'obres que hi ha. Per això és més curtet, més primet. Els capítols són més curts també per poder facilitar la lectura. Molts cops, això ho comentava un amic, que te'n vas a dormir, et ve la son i dius, hòstia, vull acabar el capítol, doncs jo el faig més curt i l'acabes. Al final del llibre explico amb un parell de línies qui són, perquè alguns sí que són coneguts, altres no. Molta gent li sobta la primera cita, perquè és de Gaspar Llamazares, i dius, què hi fot aquí? Però, bueno, és que la cita anava de conya. Les guerres se sap com comencen, però no com s'acaben.